què és el que fa que un client triï el nostre producte. A Corma sabem que la clau és tenir cura des del principi fins al final de la qualitat de les nostres plantes. Benvinguts al Maresme, una comarca situada al costat del mar Mediterrani, a 20 quilòmetres de Barcelona. Amb el seu clima privilegiat de temperatures suaus tot l'any i amb una primavera primerenca, aquesta terra sempre ha estat perfecta per a la producció de flors i de plantes ornamentals. Corma és una cooperativa de vivers. Des del 1981 coordinem l'esforç dels nostres productors associats per donar la millor resposta a les necessitats del client, apostant per una comercialització àgil i moderna i incorporant sempre les últimes tecnologies que ens permeten liderar el sector de la planta ornamental a Espanya. Para un productor individual sería muy difícil alcanzar la capacidad que nos aporta Corma, no solo por la parte de la comercialización, sino también por la exigencia que hace que todos mantengamos el nivel más alto. Corma ha sabut créixer sense renunciar als seus valors, aprofitant els avantatges d'una gestió avançada, però sense perdre la proximitat i el respecte per l'entorn i el medi ambient. Som productors i tenim la capacitat de fer productes a mida i diferenciats per als nostres clients. Una filosofia que ens defineix i que prioritzem també a la nostra estratègia de màrqueting i comunicació amb el client. Som experts en jardineria pública i subministrem planta als principals ajuntaments de tot Espanya. Estem introduint en el mercat la nova tendència en jardineria anomenada Mixed Flowers, que consisteix en combinacions de plantes amb gran colorit i vistositat per a espais públics. Avui, en els nostres centres de producció i distribució, realitzem un control de qualitat de tot el procés, des de les condicions del cultiu fins a l'etiquetatge i la logística per a la seva distribució als nostres clients. Una exhaustiva planificació que ens permet, a més, oferir disponibilitat en tot moment. El esfuerzo del equipo de Corma no serviría de mucho si falláramos en la distribución. El cliente debe recibir la planta en el estado óptimo de calidad y esto requiere trabajar muy duro. Nosotros llevamos años haciéndolo con el objetivo de que nuestros clientes estén satisfechos y también con la finalidad de que en todos los hogares y en todos los espacios públicos y privados haya plantas bonitas, de colores, que nos llenen de felicidad. Es lo que llamamos la vitamina verde. L'agilitat i la rapidesa són bàsiques, tant a nivell local com a tota Europa. Per això, comptem amb un modern sistema de logística que ens permet fer el lliurament a qualsevol punt d'Europa, garantint sempre la màxima qualitat. Una excel·lència en la logística, de la qual també se'n beneficien altres empreses del sector gràcies al nostre servei per tercers. A més, disposem de dos punts de venda a Barcelona i Madrid, on els centres de jardineria, floristeries i jardiners poden acudir per realitzar les seves compres. Bueno, el equipo humano que integramos o que formamos Corma es un equipo muy comprometido al proyecto de Corma, cada uno en su área, tanto en producción, gestión, distribución o comercialización y logística, pero tenemos algo en común, que es la pasión por el trabajo bien hecho. Solo así, una empresa del tamaño de Corma puede mantenerse en el mercado y ser competitiva. I tot perquè estiguin on estiguin els nostres clients, sempre puguin comptar amb la qualitat de Corma.